Vaig conèixer en Llorenç un dia en el Cercle de Belles Arts de Palma a través de Llorenç Vidal. Yo me acuerdo que cuando yo tenía a lo mejor 15 años ibas a casa de la abuela y veías el tío Lorenzo sentado al lado de su madre. Fèiem unes xerrades amb en Francesc Salleres, hi trobàvem en Josep Maria Llompart, hi trobàvem en Biel Gené Manila. Vàrem posar-nos en contacte amb ell com un símbol de qualitat. I quedaren per tenir posteriors converses que ja no varen tenir efecte degut a les circumstàncies de la seva vida. Me va regalar, a la primera visita, el llibre La posada de la núvia, amb un dedicatori. I deia a Baltasar Babiloni, futur mestre compositor, Piri Xalamer. L'Ajuntament ens va encarregar a mi i a Naina Pasqual un estudi històric de Montcany i Gelabert. Rellegint les novel·les de Llorenç Villalonga, també vaig descobrir molt de detallets que m'apel·laven de Llorenç. És el moment en què començo ja a treballar intensament sobre la seva figura i la seva obra. Quan jo vaig fer la primera comunió amb les meves germanes, mon pare li va demanar que mos escrivís un poema per celebrar aquest dia i que servís d'obsequi a la gent que compartia la festa amb nosaltres. Fona de cànem, quan la pedra et surt, quina llum resplendent l'acaricia. Amb un solc trenquen dos al front del dia, fins que l'atur un impensat en surt. Ai, pedra clara, quin volar més curt per a la teva llarga fantasia. El teu delè volia més, volia un vol etern i no un sobtat a urt. Pedra vital, valentament llançada, a la sang meva semblantment li agrada fer-se amunt trescadora d'infinit. Però a poc va fent la corba i dins l'aire serè, que ni es pertorba, s'afonarà com tu dins l'ample nit.